Socialment l'Àngel Mauriz. Àngel Mauriz. Àngel Mauriz. L'Àngel. El senyor Mauriz. Àngel Mauriz. Àngel Mauriz. L'Àngel. Àngel Mauriz. Mauriz. Àngel Mauriz. Senyor Mauriz. Àngel Mauriz. Senyor Mauriz. Indubtablement, Àngel Mauriz. Senyor Mauriz. Senyor Mauriz. El senyor Mauriz. Senyor Mauriz. Senyor Mauriz. Recordo a l'Àngel com una persona de la qual vaig aprendre moltíssim, sobretot una persona amb molta dignitat. I una altra cosa que recordo molt no és una anècdota, sinó potser un conjunt de comentaris o de maneres de fer d'un professor de l'Àngel Mauriz que era molt seriós. I de fet a tothom li tenia molt de respecte perquè se'l feia guanyar, però també tenia aquell punt d'ironia que sempre es feia riure. Tinc un record per mi que és cert que m'acompanya moltes vegades, i és el de l'Àngel, no? El de l'Àngel Mauriz. Per mi era... jo penso que de lo millor que he conegut en el món de la docència. Inclús ara, que estic fent algunes coses, i és un dels records que em vaig endur d'aquesta escola. A les mates hi havia un senyor que es deia Àngel, que va arribar al col·le quan nosaltres fèiem primer, i se'ns va obrir un món, no? I se'ns va obrir un món, doncs, evidentment, gràcies a molts professors, però sobretot gràcies a ell. Vam començar a entendre el que eren les matemàtiques i gràcies a les matemàtiques segurament vam començar a entendre el que era estudiar d'una altra manera. Els meus pares em van apuntar aquí a fer repàs de mates el mes de juliol. I en aquell mes de juliol, jo dic, vaig descobrir les matemàtiques i tenia una ironia suau, fina. Clar, t'animava tant quan feies una cosa que clar, et motivava molt. Va marcar molt amb el seu caràcter, sense mai cridar-nos, però sí que era una persona que ens va marcar molt. A mi personalment em va educar molt i em va afinar molt per línia recta. Em vaig trencar una vegada a la mà dreta, tenia de fer una prova per entrar en un banc i 10 dies abans vaig anar a parlar amb el senyor Mauriz per demanar-li un favor, que m'ensenyés a escriure amb la mà esquerra. I va dir, home, senyor Txeca, perquè es deia senyora a tots també. I sí, jo anava i encara em fotia allà al mig d'uns pupitres, allà amb uns alumnes que hi havia per allà, i en 10 dies ho vaig aconseguir. Vaig passar la prova. I després em va dir que le vaya muy bien, jo en tenia en aquells moments uns 20 o 21 anys, no? I encara me'n recordo que em va dir a usted lo harán director con 27 o 28 años. I recordo que em van fer director la primera vegada amb 27 anys i mig. I va ser la primera persona amb la que vaig pensar. És més, el vaig trucar. El vaig trucar i li vaig dir, senyor Mauriz, ja soy director. Diu, me alegro mucho, senyor Txeca. I d'això me'n recordaré sempre. Realment perquè jo vaig fer electricitat. Fent campana de l'institut, vaig baixar al camp de rugby, que estaven aquí els del col·legi. Un dels meus professors, potser el millor que he tingut, l'Àngel Mauriz, em va agafar i em va dir, senyor Amores, què fa vostè per aquí? M'està xerrant una mica, li vaig explicar que el batxillerat no m'anava res bé, que vaig estar suspenent, i em va dir que avisés els meus pares que dilluns volia parlar amb ells, això era un dijous o un divendres, i dimarts volia que comencés a fer electricitat. I bueno, van ser 5 minuts, que si suposo que hagués parlat amb un altre professor no estaria aquí, i bueno, em va influir molt, porto, com ja he dit abans, 8 anys d'electricitat i bueno, va marcar en aquells moments, va marcar el meu futur. La manera d'explicar les coses que tenia era superclara, ho explicava tot. Hòstia, que realment no ho entenies, és que eres tot tu. Exacte. Si no ho entenies amb el senyor Mauriz és que és molt curt. M'ho explicava si convenia 10 vegades. Sí, era molt bo, sí. Era molt sèrio, però era molt bon mestre. Sempre deia un refrany, ni entro ni surto, senyors. I aquesta frase em va quedar una mica, no? Doncs, al record, no? El professor era company i a més era amic. És una professió que de ben petit no pensava mai que m'hi dedicaria, però que a dia d'avui m'encanta la meva feina i no sé si sabria fer alguna altra cosa. El millor company. Exemplars. Bon rotllo. Un agraïment a tots els professors que hem tingut, jo especialment al senyor Jaume, Josep Maria, Joan Maria, Maria Victòria,
Són molts professors que han marcat molt la meva vida i bueno, en el 60 aniversari que menys que donar-li la gràcia amb ells, a l'Albert i a tothom que me n'oblido perquè segur que han sigut tant els que han passat que me n'oblidaré. El més maco de tot és que jo crec que ens estimava molt els alumnes i els professors. Ens podíem discutir, enfadar, però ens trobem ara 200 anys després i som molt amics tots. Ens recordem de tots. Tots, sí.